Continuem el programa d'avui entrant dins el Col·legi Públic de les Quarterades de Calvià per descobrir un taller d'indumentària mallorquina. Segons diuen, les participants aprenen a cosir com es feia antigament en els segles XVIII i XIX a Mallorca. Ho fan per elles mateixes, família o amics, i si algú vol una peça, ha de comprar la roba i elles li enllesteixen. El que fem aquí són trajes mallorquins, però sobretot són trajes mallorquins ben fets. Són còpies de peces antigues que hem anat cercant i trobant i prenent nota i procurant fer la feina tal com se feia antigament. Arruats, escopinyats, tot el més bé que se van fer, puntats petits, tot tipus de prendes, fem roba de mudar, de senyora que deien, o de senyors, fem la roba de fer feina, de cases i de camp, la roba de damunt, la de davall i els rebosillos, volant tot tipus de prendes que se duien abans, els calçons d'homo, els guardapits, totes aquestes cosetes. Mira, veus, aquí tenim unes faldetes que ha cosit Julià i tenen un passacintes i a baix una randa i duen un brodat. A dalt, com és natural, estan ruades i duen sabata per adaptar-les a la cintura. Ara està preparant la randa per fer les calçoneres. Venc aquí a cosir-me un calçonet que tenia aquests, que aquesta randa ja no m'agrada i ara els vull canviar per aquesta. I venim aquí un pit per setmana i cada vegada l'Antònia ens va explicant a poc el que hem de fer cada vegada. I res, i fa ja molt d'anys que venc i m'he fet també unes faldes, m'he fet aquests calçons, ara me vull fer unes altres faldes rústiques i mira, i l'Antònia, que té molta paciència, cada dia ens explica un poc el que hem d'anar fent. Ara avui mateix ha vingut una mare interessada per fer el vestit a la seva filla, ja hem vist que era molt petitona, li hem pres mides així com podem, i llavors calculant la roba que necessitam, una vegada que la tenim la tallem, fem el model i l'assajam. I després, amb una assajada o dues, el corregim i ja l'acabam. Ja està, i aquella nineta podrà tenir el seu vestit per anar a Sant Joan o a Sant Jaume, allà on volia ella. Aquí tenim Vaquita, que ha duit la roba per fer una falda a la seva neteta, que anirà més guapa que una perla. Que sí? Li agrada molt anar vestida de pagesa. El taller d'indumentària està dins les activitats de l'Associació Cultural Musical Pere Josep Canyelles, que és l'associació que du el servei de l'Escola de Música, l'Escola de Ball de Bot, taller d'indumentària, la banda, el coro, els xeramiers, bé, un munt de coses culturals i musicals de Calvià. Aquí fem una falda de feina, la Noelia, i consta de dues parts. La part de dalt, que sola la més prima, i la de baix, que antigament tenia l'amplària dels talers. I bé, aquí dalt fem un puntet que se diu escopinyat, escolumnat, que fa una sèrie de columnes, i unim les dues robes amb un punt que se diu copinyat, que fa com una espècie de puntetes, que les deien copinyates. Aquí he fet peces per jo, per les meves filles també, i trobo que és una manera de conservar lo nostre i que això no pot trobar enlloc. I és molt guapo poder-ho fer tu, que no han de ser sempre les padrines, que també malament no sàpigues cosir, doncs tothom ho pot fer. Un botó. No sabia cosir un botó si era urgent, però res més. Gràcies a la paciència de l'Antònia he pogut fer tot això. Una falda de vestir que està a mig fer, veus, a davant d'un plats, unes pales que deien, i a darrere, veus, du un fronzit que torna a ser escolumnat, que deien, veus, aquestes ruetes, se diu escolumnat, i du pales a cada costat. I jo vaig fer un llibre on s'expliquen els models i presenten, ens explica per exemple el que és un patró, el que és un gipó, els detalls que té, els petits detalls vist gràficament,
les robes van canviant perquè ja no tenia les robes que se feien abans, però procurant conservar l'estil i la línia que se feia. Bé, els homes, jo penso que els dona vergonya, o perquè n'hi ha molts que són molt sensibles i els agrada, però bueno, aquí no n'ha vengut cap ni un, així és que també et convidam.